Moment ara per l'anàlisi de la tertúlia amb els nostres experts després de, ja sabeu, la victòria del Nàstic al camp de l'Intercity per 1-2, la primera victòria de l'era Iñaki Alonso al capdavant de la banqueta del Nàstic, va arribar fora de casa amb aquest 1-2. Recordeu els gols d'Eric Montes i de Marc Fernández que van donar els 3 punts al Nàstic i que ara ens hem de centrar també en el partit que té aquest cap de setmana el conjunt granà contra l'Atlètic Club B, el Bilbao Atlètic, que ara mateix ocupa llocs de descens, però que sens dubte no serà un rival fàcil perquè el que estem veient a la primera federació és aquesta igualtat i que també arriba amb una bona dinàmica. Després d'aquest canvi d'entrenador sembla ser que ha canviat una mica aquesta inèrcia que portava el Bilbao Atlètic. Per parlar-ne d'aquesta prèvia tenim amb nosaltres, com si no, Anton Gasol, com estàs? Molt bona tarda. Bé, bona tarda, bona setmana, bé, animats. Però ha fet molt de fred, aquesta setmana. No tant, la que ve, diuen... que la marmota ens farà més fred. Uf, doncs déu-n'hi-do, si ja hem patit fred aquestes setmanes. Bueno, però estem al febrer, sembla. Clar, no, evidentment, però ara ve carnaval, ens hem d'animar. Bueno, jo avui és un dia que va néixer mon fill avui. Ah, mira. Un dia com avui. Mira, doncs felicitats des d'aquí. Sí, Ràdio Ciutat, sí. I tant. Adrià Tella, com estàs? Molt bona tarda. Molt bones, molt bé, estem molt bé. Bé, doncs també hem convidat amb nosaltres, no podria ser d'una altra manera, l'Arnau Monreal, el company del Diari Més. Arnau, com estàs? Bona tarda. Bones, millorant cada setmana com Iñaki Alonso. I tant, doncs millorant cada setmana com Iñaki Alonso. Després d'aquesta victòria, el primer empat a 0, el segon victòria per 1-2. Doncs escolteu, primer la valoració del partit, perquè va ser un partit en què ens van agradar molt aquells primers 20 minuts, però després amb aquests clarobscurs que al final el partit es va tirar endavant en un camp i en un context que també hem de dir que també era complicat en l'estat de gespa en què ens vam trobar a l'Antonio Solana. Bueno, complicat pels dos equips. Nosaltres crec que l'únic bo que vam fer, els dos gols. Així, resumint crònica del partit. El que més, crec físicament, estructurament, no, què vam veure? Vam ficar tres, poder sí, vam xutar una mica més, però no veig. I el camp no és excusa, Jugàvem fora, els que tenien que demanar eren els de casa, que crec, jo no sé que no se'n donen compte, tenen uns jugadors al City tècnicament bastant bons i els hi fa falta un camp, Els hi fa falta un camp. Per jugar així, jo no acabo d'entendre. Jo. Ara tu com ho vas veure el partit amb l'Intercity? A veure, del camp, és que sé que es deia, no?, que s'obligava a gest artificial, però no el tant per cent de gest artificial natural que hi hagi en el camp, no? Ja es veuen que el camp estava limitat, però sí que és veritat que el Nàstic va tenir aquesta rosa que va durar el que va durar, però l'important és que es va mantenir. Després sí que va haver el 1-2, que era el gol típic que es van caient, però en altres partits acabem empatant i en aquest van aguantar, o sigui per van fallar des de les ocasions que van tenir Intercity o no, o sigui que hay que treure una mica de cosa positiva, o sigui, com a mínim es va complir de marcar més d'un gol i ser proactiu en un tant per cent de partit i després aguanta el resultat. A mi m'interessa molt l'opinió de l'Adri perquè també abans de venir a la tertúlia doncs ell m'ha dit que s'ha tornat a veure el partit i que ho veu una mica diferent. Que ho veig millor del que semblava de que quan vam acabar aquí la Transmi. Crec que estic amb l'Arnau, el més important era guanyar el partit i més en la situació en la que està el Nàstic, crec que som conscients de que hi ha molts jugadors que no estan bé i guanyar és el més important perquè aquesta gent pugui començar a agafar confiança. Més de que pugui venir l'entrenador que sigui, pot venir qui vulgui, que si no guanyes i tens un objectiu que és estar dalt i cada vegada t'allunyes més, és impossible agafar-ne. A partir d'aquí, crec que el partit, és veritat que el Nàstic no va estar tot el partit com va estar els primers 25 minuts, que sí que va generar més que altres dies, perquè a canvi d'altres ocasions, aquest dia vaig jugar 4 vegades a porta en 25 minuts, que és molt en aquesta categoria. A partir d'aquí, crec que la primera part a nivell defensiu, excepte l'acció del gol, que és la realitat que l'equip no està bé, és bona, i la segona tampoc crec que sigui dolenta, però sí que una vegada més l'equip el penalitza en accions individuals puntuals, sobretot puntuals, que fan que et doni la sensació de que en qualsevol moment et poden empatar el partit i va tornar a passar, especialment en les dues últimes que té l'Intercity, és que són dos remats de cap que jo és quasi impossible que un davanter estigui més sol del que estaven aquells dos jugadors i que et deixis empatar un partit en una cosa en la que fins fa ben poc eres tan fiable, doncs evidentment preocupa. Avui li preguntava a Iñaki per aquest tema i diu que sí que s'entrena, també ho deia Agné,
però jo tinc la sensació de que això depèn molt de cada situació i de cada moment, especialment a pilota parada, i aquí és on han de fer un pas endavant certs jugadors a nivell de confiança i a nivell d'actitud i de segurament de concentració. Mm-hmm. Això ho explicàvem, no? Aquest Nàstic és molt més golejador que la temporada passada, va marcar aquests dos gols amb un gran gol d'Eric Montes des de fora l'àrea i després amb un gran recurs tècnic de Marc Fernández, un Nàstic molt més golejador que la temporada passada, però un altre gol encaixat també, que era una de les facetes que tenia el Nàstic ben sòlides l'any passat. Us preocupa aquestes concessions de gols? Preferiu aquest Nàstic també que anoti més gols en aquest sentit? Com veieu tot plegat en aquesta categoria? A mi em preocupa molt el mig de la defensa. No tenen res a veure com estava Quintanilla aquest any i està l'any passat. I quan tu el mig no cobreixes bé, ho sento, aquí tenim un estratge d'aigua molt fort. Jo ja vaig dir l'altre dia, crec que correria una miqueta el Pol Domingo al mig, crec que ens tenim un problema al mig de la defensa, crec jo, vull dir, perquè l'altre dia el rematar va rematar sol, se l'estaven mirant com ho feia, vull dir, crec que el mig de la defensa, i menys mal que estem jugant amb el Rombo, que juguem amb un altre més al mig, menys mal, però bueno, hem guanyat, perfecte, l'objectiu perfecte. En realitat, vam tindre molta sort. A veure, aquella gent es va empadonar dos o tres gols, aquell remat de cap d'aquell de la cubeta. Cuidado, que va costar més rematar la tirada a la fora que tirar-la dintre. I ho va fer completament sol. Jo crec que es va espantar perquè estava sol. Mm-hmm. És que no sabia què fer. Vull dir, jo veig que al mig de la defensa tenim un problema, O que es posi Trilla ràpid bo o posem el Pol Domingo al Correm i posem el Tirle de lateral dret, Perquè crec, però no bo perquè no confiem en ells, crec que físicament no estan bé. Llavors, si tu físicament no estàs bé, no arribes. Si no arribes, no cobreixes. Perquè tothom marca i en jugada parada tothom sap quin és el seu. Jo crec que tenim un problema, Tenim un problema. I a més tenim un porter que està clavat sota la línia de gol. A això t'hi fixes molt, ara el porter t'hi fixes molt. Per tu no, per mi. Sí, per mi a l'altura que té és una soca, no surt. Ho explicava l'actor a la transmissió del modus operandi dels porters. Torna-ho com ho veus, que el Nàstic aconsegueixi tant anar darrere, però també sigui molt més anotador que la temporada passada. Ara més el porter... contra l'Intercity va tenir aquest moment, no?, de reviscular, que també portava uns partits, sobretot amb el tema del gol del Cornellà, que potser sí que els veia que no estava a tanta forma, però va tornar a l'Intercity a mostrar el seu nivell. I el tema de la defensa també, jo crec que és un tema important, el fet de que no hi hagi recanvi en garanties, en el sentit de sí, hi ha Pol Domingo, sí, pots posar Montes Arce, però estàs comprometent altres possessions que tampoc sembla que la confiança en el recanvi sigui total. No? L'any passat afavoria potser que hi havia més competència, més maniobra de com fallava Aitami, posaves a Trilles i Trilles tenia la seva ratxa, però ara, clar, sense Trilles que està recuperant-se i sense recanvi, quan va entrar Josema amb força, potser en els últims partits també ha baixat el rendiment i no hi ha potser aquesta amenaça de que li canvien i que li prenguin la posició. Potser que això pot també influir. Mm-hmm. Tu, Adri? Bé, primer estic d'acord en que el nivell de molts jugadors no és el de l'any passat, però és que el tema és, l'any passat Quintanilla, per exemple, per mi no és que fos un bon central, és que possiblement va ser el millor central de la categoria. I és habitual que en aquestes categories passi que la temporada següent els rendiments siguin molt dispars. És habitual. A partir d'aquí jo no els canviaria. I per què no els canviaria? Primer, perquè evidentment el substitut natural encara no hi és, però és que tinc la sensació de que no només passa amb els defenses, sinó que hi ha molts jugadors del Nàstic que sabem que tenen nivell, que no l'estan mostrant, i no sé fins a quin punt traient-los de l'11 afavoreixes a que això passi. Perquè Trilles, abans de lesionar-se, estava fent una temporada bastant fluixa per mi també, sincerament ho dic. José va començar bé, ara tampoc està al mateix moment que a principi de temporada. Jo crec que l'aposta ha de ser la mateixa. Són els jugadors que han de tirar endavant aquest equip, són els jugadors que tenen nivell i l'han demostrat, sigui aquí o sigui un altre equip, i crec que ha de partir d'això, de guanyar partits, d'agafar confiança i de que aquest rendiment pugi. Potser no fins al pic que vam veure l'any passat, però sí que pugi. I a partir d'aquí és veritat que també condiciona molt aquests jugadors, especialment a l'eix de la defensa, de que el Nàstic no defensa el mateix joc que defensava la temporada passada. Mm-hmm. Possiblement va relacionat a que quan ho ha fet li ha sortit molt malament, però l'any passat el Nàstic estava acostumat a defensar molts partits dins la seva pròpia àrea o a la frontal de la seva àrea, sumant-hi a més a Ribelles,
Ribelles Quintanilla més el central, Aitami o Trilles qui fos, més Manu a un gran nivell, evidentment això era un mur que donava molta seguretat a l'equip. I enguany, com que les vegades que ho han hagut de fer no ha funcionat, i a vegades també s'ha intentat tirar més amunt, tirar pressions més amunt, tenir més pilota, doncs també és més complicat defensar lluny de la porteria que a prop. Escolteu, s'ha tancat el mercat, només una incorporació, Marc Fernández, també en parlava el president en roda de premsa aquesta valoració, no?, de tot aquest mercat de fitxatges. Us agrada la plantilla tal com ha quedat confeccionada? És plantilla per tenir aquest objectiu clar, tal i com diu tant la junta directiva com l'entrenador, que és ascendir sí o sí? Tenim plantilla per ascendir? A veure, plantilla o no depèn de les dinàmiques. Plantilla n'hi ha, venen a Tarragona els jugadors i cauen en una davallada. Certa la endevines, hi ha gent que amb un entrenador juga molt bé i amb l'altre no. Jo en aquest moment crec que noto un tema d'actitud o físic. Per què? Dic físic perquè vosaltres sabeu que heu estudiat més que una mica més que jo, que no hem permès estudiar proves més. A lo millor, jo crec que hi ha una saturació físicament i quan la gent està saturada té que parar. El Josema poder té que parar, poder, a veure, perquè jugues, vagis com vagis, igual jugues, poder va bé estar 15 dies veure-ho des de la banqueta, dic, llep, no, poder, és dir, dient, poder, que el porter sempre jugui el mateix, amb cop em dius que tenim un porteràs de segon, per què no pot jugar de tant en tant? Jo sempre, com a entrenador, he fet, el porter suplent sempre ha jugat molts partits, per mi, amb 5 canvis, voleu dir que no tindria que tindre minuts, i parlo tema porter, perquè els porters normalment és que sortir el dia del Barça-Madrid, el suplent, o com a regional, el dia que és el partit clau, té que jugar perquè... Jo crec que, a veure, tenim defenses, el Nàstic posa, descansa un, que veguis que facis el que facis, jugues igual diumenge, jo crec que això tenim que acabar-ho. Tenim que acabar-ho, tenim jugadors, l'Aaron Rey juga molt bé, depèn, hi ha dies quan ataca molt bé i quan, per exemple, l'Aaron en camps bons em quedo amb ell, però en camps com l'altre dia poder no em quedo amb ell. Mm-hmm. Jo, estic parlant d'allò. Però crec que tothom té que ser necessari, però no hi ha ningú indispensable. La vida tots som necessaris, tots. Mm-hmm. Perquè quan un pas en un enterro sempre diuen que bona persona que era. En canvi, quan vivia, dius, hòstia, era hora que... Tu, Arnau, estàs satisfet amb la plantilla que ha quedat? Es parlava també de reforçar l'eix de la defensa i en relació amb això que dèiem, no?, de l'estat de forma de Quintanilla i Josema, aquesta possibilitat que també deies de poder ficar Pol Domingo com a central, és suficient amb aquests recanvis, o a Eric Montes com a recanvis de garanties d'aquí a finals de temporada per l'eix de la defensa, o haguessis reforçat alguna zona més del camp? Està clar que la plantilla està confeccionada enterament per al model de joc que seria Agné, i això que ha sigut també amb el canvi, hi ha jugadors que són posicions saturades, no? Jo fixo sobretot en les bandes, que quan no jugues un 4-4-2 en forma de rombo i no jugues amb externs purs, luego sí que tens Robert Simón, Marc Álvarez, Pochettino, Andy, són jugadors que al final s'han de repartir des de la banqueta, i bueno, almenys en el cas de Andy i Pochettino són els que menys minuts tenen. I ara a la part de la davantera també fixo en el sentit que ara torna Pablo i a veure què fas amb Marc. Suposo que si hauràs a Guillermo perquè els últims partits li falta una mica més de punts, però no sé, queda en el sentit que tens masses per una banda, i per la defensa jo crec que sobretot pel tema de Trilles sí que necessitaves potser un reforç. Tu, Adri, clar, és això de sobrepoblar el mig del camp d'interiors, també és el cas, i de pocs extrems, i en té uns quants al Nàstic. Jo, sincerament, i fa molt temps que ho mantinc, crec que jo no hagués portat a ningú més, tampoc. Crec que és evident que has d'estar obert a l'oportunitat de mercat perquè et queda una fitxa sub-23 lliure, però jo no crec que el Nàstic tingui grans necessitats. Al final és el que dic, és que crec que has de confiar en la gent que has fitxat perquè saps que tenen nivell. Si cap d'aquests jugadors te'l dona, per molt que tu haguessis portat un altre central, no, és insuficient. O sigui, els jugadors que tu fitxes per ser diferencials t'han de funcionar. Si això no ho aconsegueixes, i a més en diversos jugadors, és impossible assolir l'objectiu. A partir d'aquí, jo ho dic molt sincerament, jo en aquestes alçades la temporada passada, per mi el Nàstic no tenia plantilla ni per fer playoff. I ho vaig dir repetidament.
per mi la d'enguany és una plantilla no per l'objectiu de ser primer, de manera clara, que és el que fica el club, però que sí que és per competir amb els equips dalt, i crec que és l'objectiu que s'ha de marcar el Nàstic i crec que és el que ha de ser. Hi ha molts jugadors que han de fer passes endavant, tant jugadors que ja eren l'any passat i que no estan al mateix nivell, com jugadors que han arribat i que han fet partits bons i partits més espessos, com jugadors que se'ls ha de donar més opcions perquè puguin acabar d'explotar aquí. A partir d'aquí el fitxatge, és que a mi el mercat d'hivern és que el fitxatge de Marc em sembla sensacional. Jo no m'esperava per res un fitxatge d'aquest tipus, i el jugador és un jugador d'un impacte tremendo. L'últim any i mig que ha fet Marc Fernández és de jugador top de la categoria, i a més és un tipus de davanter, un tipus d'atacant que el Nàstic no tenia. A partir d'aquí m'alegro molt que torni Pablo, que torni Lupus, a veure si torna ja d'una vegada per agafar continuïtat, perquè tot això suposa recursos, i estem en una categoria tan igualada i en partits tan igualats que tenir recursos des de la banqueta és una cosa que no et pot faltar quan no tens un equip tan espectacular com molta gent voldria. És que és molt bo tindre, amb 5 canvis pots canviar més de mig equip, eh? I tindre un home fresc, un home que pot estar, perquè sigui que sigui a dir que estem més espès, no pot tindre un recanvis, i 5 equips, que canvis mig equip, eh? Clar. No ens oblidem que portem dos partits, els que ja ho tenia aquí l'Onso, que no ha tingut cap davanter suplent. Exacte, és la realitat. Sí. És veritat que hi ha Marc Álvarez, però Marc Álvarez no és davanter centre. Exacte, és més jugador de banda. Tenia Guillermo com a nou pur, de l'únic recanvi que tenia. Ara només té la baixa de Trilles i amb tot l'equip al complet, que és el que recupera Iñaki Alonso. Nois, anem a parlar del Bilbao Athletic, un filial que ara mateix ocupa llocs de descens, que ha canviat d'entrenador, però té jugadors de molta qualitat. De fet, evidentment, el primer equip de l'Atlètic doncs confia molt en la filosofia de la seva cantera, de l'Ezama, vaja, una cantera molt consolidada per pujar al primer equip, i jugadors que també en l'empat que van fer a la primera volta doncs van veure molta qualitat. És el cas d'Ares, que també n'ha parlat Iñaki Alonso en zona de premsa, també Guruceta, jugadors també amb molta qualitat, que tot i ocupar aquesta posició al Bilbao Athletic, no sé com veieu aquest filial, tot i ocupar aquests jocs d'ascens. A mi el que m'ha sorprès és que canviessin d'entrenador. Punt número 1. Crec que la gent de la cantera o algú, a l'entrenador té poc a veure, perquè tu pots tenir un equip confeccionat, et ve el del primer equip i te'l pren, no? Però el Bilbao té gent molt bona, gent amb ofici i amb camps bons com el nostre. Un equip com nosaltres, que anem a jugar a futbol, podrem veure molt, molt bon partit. Vull dir, podem guanyar, jo crec que tenim que guanyar, però els filials amb un bon camp, la canalla, bueno, dic canalla, 20, 21, 19, però clar, a mi em va sorprès molt que hagin canviat d'entrenador, a mi. Vull dir, no entenc, sent filial, eh? Fixeu-vos quants filials han canviat d'entrenador. Me sembla que cap, el Villarreal, no... Madrid-Castilla, allò estic dient... No, està clar que no, a veure, que no. No dient... és el que vols, però també és veritat que està ben... Home, si portes negociats una dinàmica dolenta, que això no aixeca ni una grua, doncs clar, és més fàcil. Però com a filosofia de filial, no, jo estic segur que veurem molt bon partit diumenge, un partit obert, un partit que aquell, el Bilbao vindrà a guanyar i nosaltres també. Per mi, no vindran a tancar darrere. Per, dir. I també ho ha dit en Salabra Ensenya, que l'Onso, no, Arnau, aquest li agrada aquest equip, que també el coneix bastant bé, també ha tingut el seguiment d'aquests cadets i també aquesta sortida que té el filial de l'Atlètic cap al primer equip, un equip també amb filial de sortida cap al primer equip. Bueno, i el que ha remarcat, no?, que són el perill que tenen principalment són les transicions, que la majoria de gols ven cara cap aquí, i veient el gol que van fer amb l'Intercity contra el Nàstic, pues em preocupen aquest tipus de jugades, no? Potser que els que puguin arribar i fer perill contra el Nàstic. Este, evidentment estem parlant contra uns jugadors que, tot i que la classificació marca que la realitat que són dels pitjors equips de la categoria, són jugadors que acabaran al primer equip, no, d'aquí unes poques temporades, o si no en altres equips de la categoria. I també s'ha de dir que s'han reforçat al mercat d'hivern i han fitxat al davanter de la Morevieta, un dels fitxatges de la categoria, per intentar trencar aquesta situació. Llavors s'ha de tenir una mica en compte, sobretot pel tema que he dit abans, no? Reforçar aquest tipus de jugades que contra l'Intensity es va veure que patim potser una miqueta. Pues una mica en la línia. Jo crec que sincerament és el pitjor filial de la categoria. Crec que és una cosa que tenia més o menys clar des de principi de temporada, veient els recursos de l'equip i la manera també de jugar. A partir d'aquí, el que diu l'Arnau és veritat, s'han reforçat recuperant diversos jugadors que tenien cedits fora, i sobretot fitxant a Iceta, que venia de fer 6 gols amb la Moravia, també és un altre que porta ja el Bilbao, són 7 gols, és una xifra alta per un jugador que no deixava de no formar part del filial. I a partir d'aquí crec que el Nàstic, i té clar Iñaki Alonso ja pel que ha dit,
que és un equip que com menys corri millor. La Bilbao Athletic és un equip que a mi no em preocupa especialment entregar-li la pilota, així com altres filials sí que et poden fer patir en això. Crec que el Bilbao té alguns problemes en aquestes situacions si el Nàstic es defensa bé, però sí evitar perdre pilotes en zones perilloses i que facilitin transicions, perquè aquí amb Aduares, que és un jugador que està fent una temporada molt bona, amb el mateix Iceta, que sap portar molt bé les transicions i finalitzar-les, Unai Gómez és un jugador amb molt bona arribada, Thiago Oti, que també és un jugador amb qualitat, un pèl irregular però amb molta qualitat. És un equip que està penúltim, i és la realitat, és el que hi ha, però és un filial i és un equip que competirà molt bé, perquè per mi només hi ha un equip que està realment condicionat, que és el Calahorra, que és un equip que competeix molt bé i té una base important per competir, per ser sòlid en defensa, però a nivell ofensiu sí que queda una mica curt. Per la resta, qualsevol equip et pot pintar la cara si tu tens un mal dia. A partir d'aquí, el Nàstic, jo crec que avui Iñaki ha deixat clar que sap el que ha d'evitar, especialment perquè li facin mal, i intentar fer-li mal en coses que jo crec que al Bilbao se li pot fer mal de moltes maneres, i el Nàstic té capacitat per fer-ho. Després veurem diumenge si ho aconsegueix o no. Doncs veurem diumenge si el Nàstic aconsegueix aquesta victòria també a casa amb el filial de l'Atlètic, amb el Bilbao Athletic. Doncs no, és demanar-vos també aquest pronòstic per aquest partit a casa, un nou partit a casa, a veure si arriba la primera d'Iñaki Alonso, i demanar-vos doncs això, la porra que sempre fem a l'avant Nàstic. Mira, avui em tiraré a la piscina, 2-0. Mira. Vinga, avui vens content, Antoni. Em tiro la piscina. Vinga, doncs sí. Arnau, què dius? 2-1 i patint. I patint a l'últim minut, com sempre. Sí, no. Sí. Jo no he dit a l'hora que farem, al minut que farem el segon, eh? Encaixant. I tu, Adri, què vols? Pues el que queda, 1-0. 1-0. Mira, doncs aquí tenim totes les porres del partit. Ja sabeu, Nàstic, Bilbao Athletic, serà diumenge a partir de les 5 de tarda, a partir que podreu seguir aquesta casa, a partir de les 5 de tarda a Ràdio Ciutat de Tarragona. Doncs Anton Gasol, Adrià Tella, Arnau Monreal, company del Diari Més, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat a la Nàstic. Gràcies.